El projecte d'ampliació de la carretera general ha centrat avui el plenari del Consell de Menorca amb una moció del Partit Popular que ha estat només parcialment acceptada per l'equip de govern. El debat no ha evitat que es tornessin a exhibir samarretes blanques contra el projecte. Hi ha hagut acord en que el projecte ha de garantir la seguretat viària i la sostenibilitat econòmica i passatgística i que qualsevol acord ha de ser avalat per informes del propi Consell i no per informes externs. L'equip de govern no ha acceptat, però, que es demani un segon informe, aquest cop als serveis jurídics del Consell, sobre l'enllaç de l'Argentina i que els aspectes tècnics de l'informe que servia al seu dia per resoldre el contracte de la carretera general siguin confirmats per tècnics diferents als agents implicats en l'execució de l'obra. Diu destacar també que els informes dels dos tècnics que havien participat en aquest informe jurídic que es fa són ambigus i incomplerts i en alguns casos fins i tot contradictoris. I aquí estem xerrant de dirimir qui tenia responsabilitats amb el tema de l'execució de l'obra. Aquest equip de govern treballa per tenir unes carreteres segures, on també es valori el respecte a l'entorn i el paisatge com un dels atractius de la nostra illa. Finalment, en el plenari d'avui, la presidenta Maite Salort ha anunciat en resposta a una moció del PP que el Consell està fent feina en la modificació dels plans especials per revisar la capacitat de càrrega dels aparcaments de les platges i en la redacció d'un pla d'estacionaments.